sent especials, tots dissenyats per ser grans herois, tot fet a mida del nostre entorn. Ara tot costa molt i molt més, hem de fer com si res no passés. Pot ser que et sembli que estem sonats, no som d'aquest món, no estem adaptats. És un secret que no coneix ningú i tan sols podem compartir-lo amb tu. Som dibuixos en un món estrany i tenim una missió important. Hem d'aprendre a viure entre els humans, no quedar atrapats en el passat. Som fugitius, som clandestins, ningú no sap d'allà on venim. Sempre intentem passar per normals, no fos que algú ens volgués esborrar. 3 dimensions hem assolit, la carn, els ossos i l'esperit. Creuant la porta a la realitat, fugim del paper que ens havien donat. És un secret que no coneix ningú i tan sols podem compartir-lo amb tu. Som dibuixos en un món estrany i tenim una missió important. Hem d'aprendre a viure entre els humans, no quedar atrapats en el passat. És un secret que no coneix ningú i tan sols podem compartir-lo amb tu. Som dibuixos en un món estrany i tenim una missió important. Hem d'aprendre a viure entre els humans, no quedar atrapats en el passat.